trobeu aquí, just, a començar l'hora del conte. Avui és dimarts, perquè aquest trimestre és els dimarts fent conte, i us trobeu a la sala, diríem, dels més grans. No hi ha res millor que vingueu i ho comproveu, però ja que us faig una petita presentació, us trobeu aquí, que és la sala dels més grans, per els que comencen a ser lectors. A dalt tenim una sala que és pels bebès, de 0 a 6 anys. Més enrere tenim els dels més grans. O sigui, tots aquí estem junts, però cada tipus de lector té el seu lloc i els seus llibres. I l'hora del conte és una activitat oberta a tothom. I què es fa? Doncs senzillament, introduir a tots aquells nens que volen començar a tastar, a fer un tastet de biblioteca, a entrar-hi, a conèixer aquestes sales, a conèixer els llocs on hi ha aquests llibres tan meravellosos que els hi obren mons desconeguts. I anar amb el pare, anar amb la mare, triar el llibre, llegir-lo aquí o bé portar-se-l'n a casa. És obrir-lo, conèixer com s'ha de comportar, hi ha unes normes de silenci, de respecte. Sabeu qui és el pilotosaure? Sí, sí. Això no és un dinosaure, teniu un malentès. Cada sessió de conte es agafa un tema. Depèn del tema que escollim per aquell mes, per treure els llibres dels prestatges que siguin molt més atractius als lectors, doncs dediquem l'hora del conte, que moltes vegades podem agafar llibres dels prestatges i explicar-los. Però què passa? Que a vegades la temàtica que triem no hi ha un ventall gaire generós o gaire bonic per explicar contes. Aleshores, el que fem, o el que faig més ben dit, és adaptar o bé inventar-me'l. I sobretot, el que a mi m'agrada, i ho estic parlant per la meva experiència, és la participació. O sigui, que els nens em dirigeixin amb ells, ells participin, que no sigui un joc, perquè la biblioteca no és una ludoteca, però que aquest llibre se'ls hi faci, o aquest conte se'ls hi faci atractiu. Doncs vet aquí, que en Antonet no està content, ha tret la pols, però ara sí que agafarà l'aparell de netejar vidres, i farà... En un moment donat, ells associen aquella estona bona d'anar a escoltar un conte amb una estona bona per anar a la biblioteca i llegir contes.